quan aquesta nit m'envolti, jo sortiré al carrer, marxaré de puntetes, em sé el camí prou bé, el vent que m'acompanya em porta fins on vull ser, i quan canti l'alosa llavors ja tornaré. Hola, comencem una nova mirada a l'arrel, aquest espai on us intentem explicar els projectes que formen part de l'Obrador d'Arrel de Fira Mediterrània i que veureu estrenar en aquesta propera Fira Mediterrània que tindrà lloc a la ciutat, a Manresa, del 9 al 12 d'octubre. En total, 5 mirades a l'arrel, 5 programes en què us intentem explicar una vintena d'aquests projectes de l'Obrador d'Arrel de la Fira. Un espai, un programa que fem amb la col·laboració del Canal Taronja. Què és? Quan parlem d'Obrador d'Arrel, què és aquest Obrador d'Arrel? Doncs és aquesta eina de la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural del Departament de Cultura de la Generalitat i de Fira Mediterrània, que vol ser aquest suport a la creació i producció per a artistes que treballen amb les arts d'arrel, és a dir, artistes que veuen de la tradició, de la cultura popular, de la memòria, del llegat, avui en clau contemporània per interpel·lar-nos com a societat avui, en present. Avui parlarem molt de teatre visual, de teatre d'objectes, de teatre adreçat a públic familiar, escoles. Per això ens acompanyen avui 4 companyies, 4 propostes artístiques. Per això tenim aquí avui l'Ester Westenmeyer d'Inspira Teatre. Hola, Ester. Hola, bones. A l'Enric Blasi de la Baldufa. Hola, Enric. A la Irene de la companyia 5 cèntims. Hola. I a la Dora Cantero, en representació d'aquesta proposta, Causes que cauen del cel. Si no m'he equivocat ja d'entrada, ja malament. No, molt bé. Avui parlarem molt de propostes de teatre visual, de teatre d'objectes, però també de propostes adreçades als més petits de la casa, a públic familiar, teatre per tots els públics. En parlarem també de com moltes vegades etiquetem els projectes, a veure si tenim temps al final per parlar-ne també una mica. De fet, en aquesta fira d'enguany ens fa molta il·lusió que hi ha tot un itinerari adreçat a projectes escolars i familiars, que feia anys que hi estàvem treballant i, de fet, a l'Obrador ja hi ha 4 projectes en aquesta línia. Aquests dies, en aquests programes, també hem descobert una de les altres propostes, aquesta Filomena, que és de música i, per tant, l'hem explicat dintre un context de música, però avui parlarem concretament de 3 propostes que sí que estan adreçats als més petits. I anem a començar per aquí, vinga. I a més, comencem pels més petits de tots. Ester, d'Inspira Teatre. Vosaltres ja amb una trajectòria d'anys, crec que 2010-2011... Exacte, la companyia sí, té gairebé 15 anys ja. Passa ràpid. Com decidiu crear Inspira Teatre, la companyia, però fer projectes pels més petits? Vosaltres parleu de primera infància i de projectes a partir d'un any. Sí, aquests projectes a partir d'un any no fa tant que els fem. Va començar fa 5-6 anys amb el Clar la teva cançó. Abans havíem fet infantils, però adreçats a més grans. I sorgeix per moltes raons diverses. Una, perquè feia molt temps que treballava amb aquestes edats i tenia ganes de... Treballava a nivell de tallers, no? Més pràctic, diguéssim, no tan posat a sobre l'escenari, i tenia ganes com de posar-ho, no? També perquè vam trobar un llenguatge que connectava amb ells i amb nosaltres mateixes, que és a través de la música, no tant a nivell musical, de teatre musical més típic, a l'uso, diguéssim, sinó més des del so, no? Des d'experimentar amb el so, amb la veu i a través del moviment. I això ens feia... Vèiem que aquestes edats també connectaven molt a partir d'aquí. Després també és molt bonic, no?, com que es bategin al teatre amb experiències així, que vinguin amb la família, que connectin tots plegats, no?, perquè no només connecten els més petits, sinó també els més grans. També és veritat que en aquell moment no es feia gaire i vam trobar un espai on ens diferenciàvem una mica, en el sentit que amb la veu anàvem per aquí perquè no es feia amb la veu. Sí. A la fira podrem veure la presentació de Nallar, que segueix molts d'aquests aspectes que ara ens parlaves, no? De treball de moviment, de veu. Abans d'entrar en Nallar, o parlem com a exemple amb Nallar,
a la que us plantegeu aquests treballs per tan menuts, primer teniu clar que voleu treballar un concepte i trobeu quines són les eines per parlar d'aquell concepte, o teniu clar quines eines voleu utilitzar i llavors ve el concepte que treballeu? Per exemple, en allà, que parleu de pertinença, d'aquesta casa, d'aquesta llar, per parlar d'això utilitzeu la cultura popular o al revés, teniu ganes de parlar de cultura popular i heu anat a trobar la llar en aquest sentit? No sabria què dir-te perquè ha vingut de diferents fonts el motor. Una era que amb els tallers, justament, per exemple, els nens petits veia que es quedaven fascinats amb el so de les campanes. I a partir d'aquí vaig dir, ostres, un espectacle que hi hagi esquelles i campanes, i em va venir aquest món més de pastor, no? Un altre era el so dels animals. Un altre, a mi particularment, des que era molt joveneta, doncs m'anava a la plaça del Rei a ballar danses i no havia fet mai cap espectacle que partís de l'arrel, no? I tenia moltes ganes. I també és veritat que veia, ostres, no hi ha cap espectacle per primera infància, crec jo, que arrenqui d'aquí, no? Que la seva inspiració sigui aquesta. I va ser com, ostres, anem a investigar a veure què passa, no? També com a evolució de companyia per seguir un propi segell, però alhora coses noves, no? Per el repte que tens a veure què tal, no? Sí. I per tant, ara sí, va, en llar. Explica'ns una mica aquests elements motors del projecte. Doncs aquests que us he comentat serien els elements motors. Després, doncs, musicalment ens hem trobat amb la Joana Gomila, que a partir de música tradicional hem creat entre totes, no? I a partir de sons que trobem en el medi rural, doncs hem composat a partir dels crits de pastor, a partir de les crides que fan les grangeres quan cuiden els animals, no? La llar vol ser un espai de cura, de protecció que necessiten tots els infants, no? La tradició, trobo que és molt important tenir-ne cura perquè són les nostres arrels, no? És com un arbre que, mentre són més profundes, doncs creix més fort, no? Doncs igual els nens amb la tradició, que són les nostres arrels. I aleshores, doncs, això, hem anat a coses com molt tradicionals, que són crits de pastor, les grangeres quan cuiden els animals, el treball de la llana, no? Que els animals, nosaltres protegim els animals i ells ens protegeixen a nosaltres, la sensació de l'aigua i el foc, no? Com elements essencials per la cura i la protecció. Aquest concepte de llar i de pertinença, no? Que també és una mica un dels eixos que crec que podem trobar tot el projecte. La construcció d'una llar, però no tant com les parets, no? Que de fet no hi ha parets, són canyes. Sí. I és els vincles que generen a dins i la sensació d'escalf que et dona. I com parlem de tots aquests conceptes que ara ens deies, com això us ho plantegeu el treballar en primera infància, no? És a dir, ens has parlat de veu, de moviment, d'espai sonor, per tant, tot allò que sigui sensorial deu ser molt important en el projecte, no? Llavors, amb els altres projectes parlarem molt d'una dramatúrgia, d'un text, no? Que segurament, perquè ja parlarem de més buits i en amunt, en aquest sentit, però amb vosaltres el concepte de treball a nivell escènic, sobretot, és un altre punt de partida completament diferent. Sí, molt visual, i després a nivell sonor, doncs, buscar també això, molts sons, no tant des de només cantar i ja està, sinó de trobar no? I tots els sons que es quedin captivats, treball amb objectes a nivell sonor també, i textures. Apareix sobretot la palla, a nivell visual i de textura, i la llana. I a l'hora de que una família pugui venir a veure el projecte, entenc que aquí es trenca una mica i força la quarta paret, no? En aquest sentit, és a dir, tenim els infants o el públic molt a prop, no? Entenc? Sí, molt a tocar, perquè els infants tan petits necessiten aquesta proximitat, amb la mirada, no perquè els estiguem mirant, perquè tampoc ens agrada com mira'm, no? No, és el que està passant, però sí que
que estiguin a prop i es sentin gairebé com a dins, sense que sigui un espectacle interactiu, Estàs allà observant, que hem comprovat que ho poden fer, no, o sigui, està molt bé que hi hagin espectacles immersius, però crec que també està bé preservar aquest espai d'espectacle d'escolta i contemplació, perquè també s'ha de treballar, no? I perquè també convidar a aquesta escolta i mirada cap enfora i cap endins d'un mateix. Ens parlaves abans de la Joana Gomila, Sí, que heu treballat amb ella, no?, per fer tot aquest espai sonor. sí. Explica'ns una mica com heu treballat i què escoltarem. Bueno, primer vam treballar per conèixer-nos una mica, perquè no ens coneixíem, jocs, no? Joc sonor, i d'aquestes accions sonores que van sorgir, doncs ja vam agafar coses per l'espectacle. I bueno, després treballant doncs, a partir de diferents propostes, d'idees que tenia jo i d'ella bueno, ho anàvem combinant, no ha sigut una cosa fem això ni per un costat ni per l'altre, no? Ha sigut No és aquell concepte de crear una música o un espai sonor per un espectacle, sinó... Sí, igual amb el moviment, que ha sigut l'Anna Pérez. Bueno, és la nostra forma de treballar, també, de que tothom vagi fent un treball de creació col·lectiva. I ara que deies l'Anna Pérez, a nivell de moviment, amb ella heu treballat també algun aspecte relacionat amb arrel tradicional, a nivell de moviment? Sí, o una mica. Hi ha unes pinzellades, que tampoc volíem que fos un espectacle tradicional, però sí que hi ha pinzellades, no? I també hem treballat amb l'objecte, de com l'objecte érem nosaltres a nivell corporal, sobretot justament per les edats que estem treballant, no? I ara que em parles d'edats, per recomanar, quin tipus d'edats situaries al projecte? Per venir a veure amb la família, evidentment. Jo el recomano a partir d'un any, però dic a partir perquè és que realment molta gent ens ha dit això si dura 10 minuts pot ser perfectament per adults, és que realment és música i moviment, és que no hi ha res, l'únic que és veritat que és accessible, diguéssim, a partir d'un any, però és l'única cosa. Super recomanat. Esther, gràcies. Llavors tornem a parlar-ne una mica. Merci. Pugem edats una mica. Ens acompanya l'Enric Blasi de la Baldufa, companyia lleidatana absolutament consolidada. Aquí sí que, si l'Esther parlàvem del 2010-2011, no? d'Inspira, amb l'Irene ja parlarem llavors de més recents, perquè fa menys anys que amb 5 cèntims. Amb Baldufa hem de parlar de companyia absolutament consolidada, més de 25 anys de trajectòria, si no m'equivoco, sí. Enric, i crec, deixem-ho dir bé, Premi Nacional d'Arts Escèniques per la Infància i la Joventut, única, de moment esperem que n'hi hagi moltes més, companyia catalana amb aquest mèrit que otorga el Ministeri de Cultura. Molts anys, Enric, com a companyia, com a la Baldufa, no? Explica'ns una mica, per situar qui no conegui la Baldufa, situa'ns una mica la companyia. La Baldufa és una companyia de teatre de Lleida, que neix d'un col·lectiu que es deia Boira Baixa, que eren unes 40 persones que ens dedicàvem a fer diferents accions i performance al voltant de la cultura per Sant Joan, fent uns correfocs performatius. Ens agradava la Fura dels Baus, ens agradava comediants, ens agradava tot el teatre d'aquella època. I d'aquest grup, uns quants vam decidir convertir el que era el nostre hobby o joc de caps de setmana en la nostra intent de vida laboral. I allí neix la Baldufa i aquí estem, rodant, intentant fer espectacles de qualitat i amb el convenciment de que les arts escèniques són transformadores i que hem de continuar tots i totes treballant perquè els infants puguin tindre teatre de qualitat i que contribueixi a fer una societat més justa. Home, segurament amb tots els projectes que anirem parlant avui aquest concepte ja esdevé molt clau en aquest sentit, no? I sobretot també si mirem el projecte que estreneu en aquesta fira, Fantasmes de Guerra. Per tant, Déu-n'hi-do afrontar un tema com pot ser els conflictes, les guerres, per parlar-ne per infants, no? En aquest sentit. D'on surt aquesta idea motor una mica de que el projecte vulgueu parlar d'aquí, no? Nosaltres durant 16 anys vam organitzar el Festival Esvaiòlates Terri d'Àneu i una de les persones que participava de l'organització del festival era l'Oriol Riart, que
que és historiador, especialista en la Guerra Civil i fa visites a llocs on hi havia els maquis, o sigui, coneix molt el Pallars i tota aquesta part més històrica de la Guerra Civil. I ell ha fet un llibre que es diu Érem feres, que són diaris de combatents nacionals i republicans. Llavors vam dir, és un bon punt de partida per fer un espectacle, i vam entrar al llibre amb tots els apriorismes que nosaltres teníem per vivències personals, perquè mon padrí era republicà, el del Piju també, però amb una sèrie d'apriorismes de lo que t'arriba tu de la Guerra Civil. I llavors descobrim amb el llibre que tots els diaris parlen de que s'acabi la guerra ja, de misèria, gana, i això ens fa dir, i el llibre ens porta cap a un lloc i la peça ha anat evolucionant cap a un lloc que parla més de la desesperació, ens queda un espectacle que creiem que és pacifista i que parla molt de reconciliació, creiem. En això estem. Abans amb l'Ester, no? Parlàvem a l'hora de fer un projecte per primera infància, com es recullen aquests materials, no? Per voler parlar d'una sèrie de conceptes. Quan parlem de conflicte bèl·lic, de guerra, del que voleu transmetre, aquí sí que ja parlem, que crec, si no m'equivoco, Enric, el projecte està adreçat a partir de 8 anys, aproximadament. Com això ho transformeu? Com conceptes que poden ser a priori complexes, durs, ho traslladeu per poder-ho explicar a infants, no? A més menuts. Qui conec una mica la trajectòria a Baldufa, nosaltres vam fer un espectacle que es deia Mon pare és un ogre, que és un espectacle que ens agrada molt, que parla de la història d'un nen que té el seu pare tancat a la presó. I és un espectacle que ens agrada molt a Baldufa i que l'hem gaudit molt, però és veritat que ens va quedar molt dur. Era un espectacle molt dur a nivell de registre, la temàtica. Una de les premisses de Fantasmes de Guerra és que fos una història la que és una història dura, però que intentar que hi hagués molt humor. Hem estat construint un espectacle que sempre hi ha la dramatúrgia aquesta, al final expliquem la història de 3 amics que quan comença el conflicte se separen, però per explicar-ho intentem que hi hagi molt humor. I també lligat a el que deies, des del minut zero intentem afegir nens i nenes als assajos, a la que tenim una petita idea per ensenyar. La Baldufa estem al barri de la Mariola, organitzem un festival que es diu l'Enrenou, tenim molta relació amb les escoles que treballen plegades per fer el projecte Enrenou, i tenim molt bona relació amb les escoles. A la que fem un WhatsApp als directors i directors de les escoles, diem, ei, pot vindre a l'escola de 5è? Bueno, va. Ja proveu... I això ens fa que anem construint la història, anem fent molta escolta del que diuen de l'espectacle, de les sensacions, i això fa que anem avançant molt lentament, però creiem que en bona direcció. De fet, estem veient ara imatges d'un assaig, si no recordo malament, potser és l'assaig del Picat, perquè en un procés de creació, evidentment, i tots ho podreu anar dient quan en parlem, hi ha molts moments de residència en què esteu tancats, provant, assajant, una mica el que ens deies ara, Enric, també d'aquests de provar assaig-error, és a dir, quan veieu un artista que estrena a la fira, no és la primera vegada, moltes vegades, que està davant del públic, o en aquest cas davant d'infants, no? Per tant, hi ha molts moments durant l'any en què s'està assajant i, per tant, que proveu aquests materials que realment amb els infants o amb el públic a qui us adreceu al projecte estigui arribant, no? Recordo, crec que aquestes imatges eren del Picat, recordo que allà veu fer una de les primeres mostres ja amb nanos, i que els hi preguntàveu sobre les guerres, si havien treballat el tema guerres a les escoles, i clar, en aquestes edats pràcticament ningú ho ha treballat, per tant, a l'hora d'afrontar-ho també esteu introduint uns conceptes que segurament no s'han treballat, que malauradament avui en dia, i suposo que aquí és un fil que teniu molt a estirar avui, i per això una de les voluntats del projecte, ara m'expliques, Enric, que sí que allà van sortir temes com Ucraïna, com Rússia, que per tant suposo que aquestes edats ja comencen a sentir que passen coses a casa, i que, per tant, parlar d'aquesta idea de conflicte, avui, en el present que tenim, aquí hi ha molt material també per estirar, no tant potser d'històric, que també hem d'anar, com a fira ens interessa aquests materials d'història, i que ens aneu a parlar d'uns moments històrics i de memòria i de llegat, però que portats avui, Déu-n'hi-do, també, no? Hosti, Jordi, fas unes preguntes molt complicades, És molt difícil el que ens fa fer aquest home, Això que preguntes és clau. O sigui, l'altra part, què és l'arrel? Jo no en tinc ni idea, Jo vaig estudiar FP, no tinc estudis universitaris, jo soc un garrolet. Però, què és l'arrel? No sé, en el nostre barri de la Mariola, l'arrel és plural i diversa.
Una anècdota molt xula és que l'altre dia fent un assaig obert, una de les noies que forma part de la comissió del grup motor de l'Enrenou ens diu és igual que la guerra de l'aigua de Bolívia, el que esteu explicant. Doncs clar, jo la guerra de l'aigua de Bolívia no en tinc ni idea del que va ser. Però sí que això ens porta a que el concepte guerra, desgraciadament, està per tot el món. I segurament tots els nens i nenes també migrants o que venen d'altres cultures també troben aquell espai que també els recorde amb una guerra que han viscut algú de les seves famílies. És evident que nosaltres també ens agrada que la gent pugui tirar del fil i saber què va ser la guerra civil, perquè si ho preguntes amb un nen o una nena de 10-12 anys, ja és la guerra de Cuba de nosaltres, no? Sí, sí. Dir, bueno, a mi em sona alguna cosa però no sé què va passar. Aleshores, nosaltres no volem explicar la guerra, però sí que ens agradaria, que de fet és el que penso que fem molts que fem teatre familiar, que ens agrada molt que la gent, que els nens i nenes surtin del teatre més que amb certeses, amb preguntes, no? Vull dir, a vegades dius, no vull ser ni dogmàtic, no, vull dir, aspiro a que el nen o nena, quan puja el cotxe amb son pare o sa mare o va de camí a l'escola, digui, i això què és? Doncs ja s'apanyaran, no? Doncs intentar que el tema de la guerra se'n parli i, òbviament, també que es parli de la guerra civil. Sí, sí. No sé si he respost a el que preguntaves, Totalment. De fet, que és aquest concepte també que moltes vegades expliquem de Fira, o que dèiem ara al principi, no? Segurament d'anar a veure de llegendes, com en parlarem més endavant, de cultura popular, de tradició, de memòria, de llegat, però que ens interpel·la avui com a societat, no? I per tant, estirar segurament aquests fils doncs, per avui interpel·lar-nos, no? I recordo el passe obert que veu fer el Picat per escoles, de que quan segurament t'esperes aquests referents de guerra civil, els mateixos infants et parlen dels referents que tenen avui en present i, per tant, com col·loquen allò que els hi heu explicat en l'avui i en el que ells estan vivint, no? Per tant, és aquest diàleg sempre entre aquest passat i aquest present, no? Segurament. Enric, mentre anem veient assajos, de fet, aquí ja veiem una mica segurament quina serà la formalització del projecte, no? En què esteu 3 actors i un músic en escena, no? Si no m'equivoco, Enric? Dos actors i un músic. Dos actors i un músic. Sí. Per tant, el músic també, músic-actor, no? Jugant, perquè ens parlaves de 3 amics, per tant, interpreto... I apareix el protagonista. Vull dir que és la història que expliquem és la història del Pau, o sigui, que està suant molt, pobre xiquet. El músic, quan els músics els fas actuar o interpretar, els treus d'un lloc i els fiques en un altre. L'heu submergit totalment en el projecte. Però el Pau és una passada, és molt treballador, ens entenem perfectament i sí, i és aquest treball. I el que heu pogut veure les imatges, aquesta proposta escenogràfica és bastant definitiva, tot és cartró i paper, segurament també perquè ens serveixen, són materials que ens serveixen també per explicar la pobresa. A les guerres hi ha molta pobresa, hi ha molta misèria, i tot també intentem, el Carles Pijuan, que és el que s'encarrega de la part estètica visual de la companyia, també que aquest univers ajudi a explicar aquests relats de fred, de misèria, de por... I no és una adaptació del llibre ni molt menys, però sí que hi ha molts petits relats que ens han connectat a escenes o que ens han fet imaginar escenes. Tu que has vist un assaig, hi ha una escena molt poderosa d'una mare, que això surt al llibre, una mare que aprèn a escriure per poder escriure les cartes del seu fill que està al front. I llavors, bueno, sí, totes aquestes vivències ens han ajudat a construir la història, la dramatúrgia de fantasmes de guerra. Ara, hem estat veient imatges d'aquest assaig i això que explicàvem abans també d'aquests processos de creació, no? Que tenen moments d'assaig i, per tant, que també vol dir en el costat molts espais de residència o espais còmplices, no? Que fan possible que les companyies pugueu tenir aquests espais, no? En el cas de la Baldufa també crec que amb la xarxa transversal esteu treballant, Enric, i suposo que el tema també és potent per treballar-ho, un projecte de mediació, no? La idea és de fer, no dic una prova pilot perquè no m'atreviria a dir tant, però sí que a partir d'una peça que s'està creant, intentar preparar uns dispositius de mediació que a partir de la peça es puguin crear diferents projectes que puguin fer que l'impacte de la peça, quan arriba a un territori, sigui major. Estem en un moment de canvi també del sector, segurament la mediació cada vegada ha d'entrar més als espais d'exhibició, i també segurament aquesta part de residències, residències, creacions, còmplices, ens haurem d'anar separant d'aquesta cosa històrica que les fires eren un lloc on a vegades els programadors anaven a comprar a veure quan va el salmó, la sardina o el bacallà, i probablement hem d'anar cap a un lloc on hi hagi més acompanyaments
hi hagi més inèrcies, hi hagi... Pues, que també que els artistes podem estar una miqueta més sostinguts per gent que creu en els projectes. Totalment. De fet, aquest és un dels lemes o dels elements claus del que vol ser aquest obrador, no? Que estem encara molts als inicis també de construcció, però que aquesta paraula acompanyament sigui una mica la clau i també com a mercat estratègic, no? És a dir, parlaves de vendre el peix una mica, i una mica el que també s'intenta des d'aquest obrador és de que aquest peix, si en podem parlar en aquests conceptes, ja que m'has obert aquesta línia, ho treballem per aquí, ostres, arribi en aquest mercat o en aquesta plaça ben acompanyat i de la millor manera possible, no? I de fet, aquest concepte serà una mica el motor d'aquest any de la fira, no? Sempre hi ha un lema que ens travessa durant tota la fira i aquest any parlarem d'una fira creativa on l'acompanyament volem que formi part d'aquestes jornades professionals i que expliquem què vol dir acompanyar un artista, també per aprendre'n tots els que estem aquí una mica, no? I aprendre'n nosaltres. Última pregunta, Enric. Quan parlem també de tot aquest procés, al principi ens parlaves que la Baldufa com a col·lectiu, que crec que sou un col·lectiu molt que us fabriqueu vosaltres mateixos, aquestes escenografies, és a dir, que ho treballeu molt amb un equip molt multidisciplinar en què us treballeu pràcticament tots els elements de la peça vosaltres mateixos, no? Sí, i sempre el que fem és, en cada espectacle nou, la figura que entra per a contribuir a fer el Big Bang aquest creatiu és la figura de la direcció escènica, la direcció artística, en aquest cas és Lucía Miranda. Exacte, que no n'hem parlat, totalment. Que a part, doncs, l'atzar fa que... O sigui, nosaltres ens fiquem en contacte perquè faci de directora artística del projecte, però és que ella és especialista en mediació. O sigui, a part de ser una gran directora, el seu univers de mediació amb el seu projecte fa que pugui donar-nos també una mirada més en això, en aquests assajos oberts, articular-los bé, contribuir a que el projecte transversal sigui més sòlid, o sigui que... I ens hem entès molt bé, hem gaudit molt i bueno, doncs fent la recta final del projecte. I amb una companyia de més de 25 anys de trajectòria, Enric, que entri una direcció escènica externa com la Lucía, o fa uns anys que vam poder veure el treball que heu fet amb la Sol Picó, això són ganes de reptes, no?, en aquest sentit. I és la manera d'aprendre l'ofici, també. Clar, al final, els que estem molt en el dia a dia en la carretera és molt difícil trobar espais de fer formació. Això és un espai de formació bestial, és que arribi una persona nova a un projecte i t'aporta la seva manera d'entendre la creació. I doncs, això sí que és una cosa que hem fet en tots els espectacles, que sempre hi ha la figura de la direcció artística. El Joaquín, la Sol Picó, el Jorge Picó, el Ramon Molins, ara la Lucía, el Paco Paricio, i això ens serveix per això, per continuar aprenent l'ofici. I de fet, mira, em va perfecte que haguem parlat ara d'això, perquè si enllacem amb la Irene de 5 cèntims, amb vosaltres aquest paper de direcció i de submergir-vos a la direcció de la peça, l'esteu treballant amb el Víctor Borràs. Per tant, també aquí us heu deixat de treballar, de col·laborar amb una direcció externa a la companyia. Sí, sí. Hola, Hola, què tal? Irene. Hola, Jordi. Sí, exacte. En aquesta ocasió, nosaltres, que com aquell qui diu, doncs acabem de començar, sí que volíem poder entrar en la peça com a intèrprets i no haver de fer l'exercici de mirar-ho des de fora, perquè sí que vas aprenent, no?, que és molt complicat. O sigui, és molt complicat tenir els ulls a dins, ser creatiu, però després a veure com es veu des de fora, et fas tant una dualitat que no acabes d'entrar ni un lloc ni en un altre, no? Llavors sí que per aquesta ocasió, com que Teatre Nu ja, o sigui, ha confiat en nosaltres des de l'inici, estan al Festival de Llegendes i és casa, ens ho sentim també molt casa i els agraïm tot l'acompanyament que ens fan. Sí que vam veure doncs, que en Víctor ens podria seguir acompanyant en aquesta nova aventura i així està sent, la veritat. Anem a parlar una mica de 5 cèntims abans, Vinga. que aquí hem anat directe ja a parlar del Víctor i d'aquest Molar, que serà el projecte que presentareu en aquesta fira. Situa'ns una mica 5 cèntims, perquè sí que ara una mica en contraposició de la part esquerra de la taula de companyies ja amb una trajectòria, 5 cèntims, esteu aquí arrencant, heu fet molta feina aquests anys, Sí. però estem davant dels primers projectes que presenteu com a companyia. Aquí sou 5 cèntims i cap on esteu caminant, Irene? Doncs mira, 5 cèntims som 3 persones, en Pau Castillo, la Mariona Blanco i jo mateixa, que ens vam conèixer a l'Institut del Teatre. Llavors, a partir d'aquí, veient una mica el funcionament que des d'allà pots veure, no?,
sí que vam veure clarament que érem 3 persones que teníem moltes ganes de crear conjuntament, de no fer uns itineraris com a intèrprets solistes i anar fent càstings, sinó que ens interessava molt crear un projecte on ens poguéssim descobrir en molts àmbits que ens apassionaven, doncs com en l'àmbit també de l'escenografia, dels titelles, seguir explorant tot el tema de producció, distribució, que tampoc no et queda un altre, però també és un tema que vas investigant i creixent en això. Llavors, a partir d'aquí vam dir, ostres, i a part doncs, som amics, doncs vam dir, fem una companyia. Això és com neix 5 cèntims. I a partir d'aquí vam veure que el que més o menys ens vehiculava els 3 i el que ens movia i el que ens apassionava doncs era l'arrel i la mitologia catalana. Llavors, a partir d'aquí vam veure que a través de la mitologia catalana podíem tractar molts temes, podíem explorar de moltes maneres i ens vam tirar a la piscina doncs, fent espectacles seguint el calendari de festivitats tradicionals catalanes i espectacles més transversals de sala com és el Molar. Per tant, com a companyia, vosaltres sí que aquest treball amb cultura popular és una mica l'eix motor, no? de la companyia. Sí, exacte. No sé si canviarà d'aquí als anys, suposo que anirem evolucionant i anirem descobrint, però ara mateix sí que és el que ens mou, perquè creiem que si llegint, investigant, coneixent, anant a pobles, parlant amb persones, ens expliquen històries tan interessants i que nosaltres com a adults també ens quedem allà corpresos, doncs també creiem que això a les butaques es podrà sentir de la mateixa manera, saps? I llavors creiem que és un punt és una cosa que ens identifica. Sí. I per alguna cosa hem de començar. Anem amb aquest Molar o la gran captura. De què voleu parlar en aquest projecte? Què hi trobarem? En aquest Quin és projecte... el punt de partida? Vinga. Sí. Per saber el punt de partida del Molar hem d'anar al projecte anterior, que és Cap a Mirmanda o l'últim nas de l'any, que va ser dirigit per en Pau Castillo, membre de la companyia. Allà vam explorar tot el que és la mitologia dels boscos, del que passa doncs, de litoral cap endins, i vam descobrir coses fascinants. Llavors, la Mariona, ella és filla de pescadors de la Costa Brava, i vam dir, ostres, per aquest nou projecte hem de canviar territorialment. Exacte, i vam dir, doncs anem cap al mar. I llavors a partir d'aquí vam començar a llegir, vam començar a explorar i vam parlar amb la Remei, que és la tieta àvia de la Mariona, i ens va explicar unes coses que, clar, és que, fascinants, la veritat. La veritat, hi ha hores de conversa amb ella molt, molt interessants. Llavors, a partir d'aquí vam veure que als pobles de costa, l'estructura tant social com econòmica, tot el que estructura un poble i la gent que hi viu, anava lligadíssim al mar i a la vida que el mar donava, no? Tot era relacionat amb el mar. Quin temps feia, si hi havia onatge, si no hi havia onatge, què es pescava, què no es pescava. I llavors, a partir d'aquí, vam descobrir aquest personatge mitològic, que és el Molar, que és un peix que controla les tempestes i els onatges. Llavors deien que si el capturaven, tot això acabaria. Per tant, molts pescadors que no tornaven doncs estarien més segurs, però clar, evidentment, quan intentes controlar el mar, la natura, doncs ja veus que això no pot acabar massa bé. I no només quan la controles veus que això no pot acabar molt bé, sinó que també com a ésser humà, que la corrupció també hi és en tots els estadis, no? Moltes vegades veus que en pots treure un rèdit econòmic d'aquesta bèstia i a partir d'aquí el poble doncs, canvia completament. Per tant, a través d'aquest personatge o d'aquest element fantàstic, no? Com pot ser el Molar, de llegendes, a partir d'aquí suposo que em parlaves d'aquesta recerca, no? Parlant amb les àvies, per exemple, no? Que deies ara. N'heu estirat a partir d'aquí llegendes, no? Molts elements que configuren aquesta cultura popular relacionat amb el mar i la costa. No? Exacte. Moltes creences, no? que hi havia. No? Per exemple, ja no tant llegendes, sinó també funcionaments antics. Hi ha la figura del sereno, que és aquell personatge que tenia les claus de totes les cases, i una cosa molt curiosa, deien també que era el despertador del poble, que tu, segons les pedres que posaves amuntegades al costat de la porta de casa, volia dir l'hora que el sereno t'havia de despertar. Era com dir, si poso 5 pedres, lleva'm a les 5. Saps? Llavors, a partir d'aquí descobreixes coses que dius, és que clar, tot això evidentment està obsolet 100%, no? I a partir d'aquí doncs parlem
sobretot a partir d'aquest Molar, no? Parlem d'un turisme sostenible, de com el turisme, un turisme molt salvatge perverteix, no? Totes aquestes estructures, i això ho fem a partir d'aquest monstre que nosaltres, i és el que dèiem, no? Abans també, sí que amb la canalla hi ha d'un punt de la mitologia que ens encanta, que és com aquesta cosa més visceral, com de por. Com aquesta cosa de misteri, de por, de no... I això no volem perdre-ho tampoc nosaltres, saps? Perquè creiem que això... O sigui que no hem de... És que no sé com dir-ho ara, però... O sigui que no hem de mastegar tant les coses. Vull dir que els infants i les famílies són capaços d'entrar-hi i que està bé sentir totes aquestes sensacions que no saps d'on venen, però tinc com una por, però m'interessa seguir escoltant, saps? Llavors tot això és el que volem fer, juntament amb humor i sàtira, que en Víctor, amb diàlegs curts molt picats, ha aconseguit doncs, que això sigui també una cosa molt divertida. Ara que m'esmentaves el Víctor, com heu treballat plegats? Molt bé. Com us heu organitzat? Ens hem organitzat... Ja que abans també parlàvem, no, d'un treball amb una direcció externa com és la Lucía. Quan hi ha una direcció externa així, com funciona? Com treballeu una companyia? Mira, primer de tot, amb molta confiança i fent que la seva mirada... Nosaltres també fent un exercici, no? Sent joves o el que sigui, a vegades et vols posar com en masses coses i també fent l'exercici de respirar i dir, jo estic aquí, saps? La meva feina és d'intèrpret. Llavors, a partir d'aquí, el que va anar molt bé és que vam començar fent una residència... És que no era ni artística, era una residència inspiracional, que dic jo, en un poble de la Costa Brava. No vull dir com noms, però per no situar-ho en un lloc concret, perquè en realitat... Perquè no té un lloc concret, exacte. Llavors, a partir d'aquí, vam estar una setmana parlant, llegint, i a partir d'aquestes hores i hores i hores de converses es va anar creant doncs, tota l'obra, i llavors assajos i anar fent. Molt bé, molt bé. Com a companyia, parlàvem ara de companyies més consolidades, com a companyia jove, aquest espai de trobar còmplices, que a vegades és molt més difícil en aquest sentit. En aquest cas hi ha uns companys de viatge, com són, per exemple, els Ateneus, en aquest sentit, que són espais que crec que a 5 cèntims us ha permès establir un espai de treball habitual de la companyia, no? Sí, nosaltres tenim la grandíssima sort de que la Societat Cultural Sant Jaume de Premià de Dalt, amb l'Emma Escolano, ens ha acollit però en tots els àmbits possibles, tant per utilitzar el teatre com per guardar tot el merder de coses que tenim, com tenim bé una sala per fer una mica de despatx i demanar subvencions i tot el que s'hagi de fer. I això és una gran sort que valorem moltíssim i que com a companyia jove dius, ostres, que important és tenir persones que t'acompanyin, no? Amb la Margarida, també ara amb la Fira, llavors també tenim en Marc Espinosa, amb les llums, i l'Anna Sala, que ve, també està a l'Obrador, amb l'Arannà, que ens fa tota la part musical i ens sentim molt ben acompanyats, i teatre, no? També. Fem un parèntesis, perquè hem parlat molt del Víctor, però ens parlaves d'altres persones que us estan acompanyant o que us estan col·laborant artísticament. Parla'ns una mica de l'equip artístic, Irene. Doncs mira, l'equip és en Víctor Borràs, direcció i dramatúrgia, i llavors tenim l'Anna Sala del grup L'Arannà, que ens fa tota la part musical. I en aquest cas, no només és ella com a artista creant-nos tota la peça, sinó que també està molt implicada en els assajos, i gran part d'aquesta música és tirada en directe. Nosaltres també ens aventurem a una mica el que sigui i llavors hi ha tot un dispositiu que és d'on surt tot el so i la música. Llavors, a partir d'allà, l'Anna també ens fa com aquest acompanyament com a mig músics. Jo no em considero músic ni molt menys, no en tinc ni idea, però sí que una mica investigant en això. Perquè estareu vosaltres mateixos manipulant aquest espai sonor. Exacte. Llavors tenim en Joan Pena, que ens ha fet tota l'escenografia, que en aquest cas l'escenografia és un personatge més de l'obra, és una maqueta d'un poble, i aquesta maqueta, aquest poble, doncs també és com el cor grec, no? d'una tragèdia. Llavors,
i en Marc Espinosa, que ens fa tota la part de llums, lleidatà també. De fet, Lleida és un pinyol, no?, de públic, si parlem de públic familiar. De fet, la TTP, que és l'Associació per a Tots els Públics, de companyies de tots els públics, està instal·lada a Lleida, per tant, i Déu-n'hi-do les companyies també que sou de Lleida. Per acabar, Irene, si ara algú ens vol venir a veure Molar, o algun professional, algun programador vol contractar aquest projecte, a quin públic l'adreceu? Doncs aquest projecte és a partir de 6 anys. És tota la primària. Llavors creiem que amb tot aquest ventall de primària, encara que siguin edats des de l'inici, des de primer fins a sisè molt diferents, creiem que pot entrar a la peça des de llocs interessants en tota la primària, bàsicament. Molt bé, moltes gràcies, Irene. Gràcies a tu. Anem per l'últim dels projectes. Hola, Dora. Hola. Dora Cantero, que parlarem d'aquestes coses que cauen del cel. Viatgem ara cap a teatre visual, teatre d'objectes, que de fet també ha anat sortint per aquí. No? Suposo que des d'Inspira el teatre visual també és molt, molt important per vosaltres. Dora, situa'ns una mica qui és Dora Cantero. Qui sóc jo? Qui ets tu? Mare meva, Com a artista, quina vinga. pregunta més complexa. Bueno, jo sóc dramaturga, directora. La meva formació és de direcció d'escena, dramatúrgia i direcció d'escena. Però bueno, he treballat també com actriu titellaire i li poso veu a altres treballs d'altres companyies. I, bueno, bàsicament, artísticament sóc això. Què més vols saber de mi? Ara que et coneixem una mica més. Anem a parlar d'aquestes coses que cauen al cel, Dora, perquè ja han sortit aquí llegendes, una mica aquesta cultura popular, i la font d'inspiració de tot el projecte també és una mica llegenda, o com poguéssim dir, d'un fet que passa a Múrcia. Sí. Explica'ns una mica aquest element que fa una mica explosionar tot el projecte. Bueno, el projecte parteix d'una història real, i és que la nit del 24 de desembre, la madrugada del 24 al 25 de desembre del 1858, a Molina de Segura, que és el poble on jo vaig créixer, va caure un meteorit, i és el meteorit més gran que ha caigut a Espanya fins ara. Almenys és el més gran que es conserva, perquè n'hi havia 2 més grans, però es van desintegrar, i aquest es conserva, està al Museu d'Història Natural de Madrid. El podeu anar a visitar. I bueno, parteix d'aquest fet, que a mi ja em sembla prou interessant, no? Que una pedra, un asteroide que va estar com 4.500 milions d'anys viatjant per l'espai, acabés caient al mig d'un camp de civada a Molina de Segura, Múrcia, la nit del 24 de desembre, no? Nit de Nadal. La nit de Nadal, clar, això és. Llavors, bueno, parteix d'aquest fet. El tema és que la cosa va una mica més enllà, i és que anys després la gent va començar a dir que aquest meteorit doncs, tenia alguna mena de radiació màgica, perquè van començar a sortir gent que escrivia, escriptors, escriptores, artistes, gent amb inquietuds d'inventar ficcions, diguem-ne. I llavors la gent va començar a dir que això era cosa de meteorit. Llavors fins i tot es va inventar un nom per a aquesta radiació, li van llamar radioescrivitat. I hi ha un grup d'escriptors i escriptores que es diu La Real Orden del Meteorito, que estan allà al poble, que a mi m'han ajudat bastant a fer tota la creació d'aquesta peça. I realment és curiós, no? Perquè el meu poble no és que sigui el poble més bonic de Múrcia, ni que tingui més encant, ni que tingui un nivell cultural tampoc molt alt. Hi ha un festival de teatre important, hi ha gent que escriu molt bé, hi ha gent que ha guanyat premis. Està ara Lola López Mondejar, que també m'està acompanyant una mica en la dramatúrgia del procés, que acaba de guanyar el Premi Anagrama d'assaig. Hi ha gent com, no sé si heu vist la pel·lícula Sorda, Eva Libertà i Miriam Carlos són del meu poble també. Tenim un Premi Nadal, tenim un finalista de Herralde. Bueno, vull dir, hi ha molta gent que escriu, no? I la gent diu, per què en aquest poble? Pues,
el meteorito. La cosa va també una mica més enllà i és que jo, quan vaig començar a investigar sobre aquesta història vaig veure que el meteorit va caure a 1,6 quilòmetres de la casa on jo vaig créixer, que és la casa del meu avi i on jo vaig començar a escriure. Llavors, és com que es van juntar molts ingredients i havia de fer alguna cosa amb això. O sigui, jo no he escollit aquesta història, gairebé que la història m'ha escollit a mi. I amb això estem. Una història fascinant, no? Sí. Perquè és jugar entre una mica el que és aquests mons també de les llegendes o no? Del que és veritat, del que s'ha anat construint una mica la oralitat i la tradició oral o la transmissió d'aquest llegat. Dora, partim de la caiguda del meteorit, partim de tot aquest entorn. Com això ho traslladem a escena? Com ho estàs treballant, això? Ho estic treballant precisament amb explicar una història, m'estic inventant una història. Perquè aquest projecte parla d'això, parla de la nostra necessitat de ficció, de com a vegades la realitat és insuportablement real, no? I llavors necessitem inventar, necessitem ficció, necessitem crear històries que ens expliquen històries, necessitem una tregua de tanta realitat que ens cau a sobre, no? Llavors ho estic ficcionant, o sigui, estic partint d'aquest moment en el que va caure el meteorit i és com que estic intentant recrear què és el que va passar aquella nit, qui ho va veure, perquè aquesta pedra, a més, o sigui, va caure però ningú la va veure el dia següent, va estar 6 mesos enterrada sota terra fins que va arribar el temps de la sega i llavors van veure que havia alguna pedra rara allà, no? I llavors va ser quan la van trobar. Llavors jo estic creant al mateix temps una història al voltant d'aquesta caiguda, no? Entre les coses que jo imagino, entre els testimonis reals que sí que he anat trobant i després li poso molt de realisme màgic perquè m'agrada posar-li aquest condiment d'imaginació en tota la realitat, fins que acabo amb mi, no? Doncs ara tot això, estem aquí, jo també sóc part d'aquesta, estic afectada, no? D'alguna manera per aquest meteorit. Jo no escric per voluntat pròpia, sinó que a mi m'ha caigut això, no? I llavors parlo de l'alegria i la maledicció d'escriure, no? De viure d'una manera en la que has d'escriure el que vius, no? I la maledicció, a més, si et vols dedicar a això, no? Llavors el que vull fer és una mena de revalorar aquest ofici que tenim, no? D'inventar històries i que són necessàries, tot i que molts cops és complicat. En parlarem ara una mica, obrirem la taula també, per averiguar una mica més de coses que cauen del cel. Ens parlaves de poesia, de llegendes, de folklore, de realitat documental, ficció, n'hem parlat. A l'hora de treballar diversos aspectes, la música, vestuari, crec que s'ha begut molt, no?, de tots aquests elements. Exactament. Sí, tot parteix del folklore murcià, que jo fins i tot soc murciana, ja porto 15 anys aquí a Catalunya, és com que jo vaig sortir enfadada amb la meva terra i ara estic tornant i estic trobant coses molt maques, estic trobant un folklore molt ric, estic trobant una música preciosa que nosaltres estem, sobretot Joan Bramon Mora, que fa la música en directe, que està en escena també amb mi, estem bevent molt d'aquesta tradició musical murciana i l'estem portant en una clau més contemporània. Tota l'estètica, el vestuari, els brodats, estem connectant amb gent que encara ho fa a mà. Tot passa al voltant d'una taula, no sé com es diu en català, però és la mesa camilla, no? La taula del braser, no? Que és una cosa que és molt d'allà del sud, no? Que jo crec que va venir aquí per tota la gent d'allà del sud.
és pues això, aquestes trobades al voltant d'aquesta taula, no? I tot parteix d'aquí, és una taula braser amb uns brodats murcianos, tot en una estètica molt folclòrica que després, a poc a poc, es va transformant. Per tant, en escena, tu i el Joan, en aquest Sí. sentit, i jugueu vosaltres dos en escena, amb aquest... amb tot aquest joc que ens deies ara entorn d'aquesta taula, per tant, treballant molt el que és el teatre visual i d'objectes, no?, en aquest Això sentit. és, sí. Digues. No, és això, sí, és tot el món braser, diguem-ne, a nivell d'objectes, tota la família d'objectes que poden estar al voltant d'una taula de braser. I sí, amb el Joan, que també té moltes eines com a actor, i jo que eines musicals no en tinc gaires, però bueno, a vegades l'acompanyo també amb la veu, i és una fórmula que nosaltres ja vam fer amb l'espectacle anterior que es diu El temps de les tortugues, i que bueno, en aquest sentit doncs, repetim aquesta fórmula però d'una forma diferent, sí. Per tant, entenc que la música és del Joan, en aquest sentit, tot l'espai Sí. sonor que hi hagi en la Sí. peça, i que estarà ell interpretant-la. Ara que parlàvem de teatre visual o d'objectes, un dels referents que tenim propers és l'IF Barcelona, el Festival IF Barcelona, que de fet és una mica també el company de viatge del projecte, no? Sí. El projecte de Coses que cauen del cel va ser el projecte guanyador de la convocatòria que fem amb l'IF. Dora, el fet d'una convocatòria com aquesta, en què ajuda en un artista que vol desenvolupar un projecte, no? En el teu cas presentes aquest projecte a la convocatòria i a partir d'aquí suposo que és una mica el fet que desencadena el fet que el projecte es pugui fer i amb un calendari determinat, no? Segurament. Sí, bueno, ajuda sobretot en l'acompanyament del que parlàvem abans, no? Per mi és la primera vegada que algú m'acompanya d'aquesta manera i realment és molt necessari perquè et trobes és un treball molt solitari, o sigui, et pots trobar molt sol, no només a la creació, sinó, bueno, ja tinc això, ho tinc creat, això que he fet a mi m'encanta, però ara què faig jo amb això, no? Què faig amb això? Qui m'ajuda a portar-lo, qui m'ajuda a visibilitzar-lo, perquè hi ha tantes coses i tantes coses bones que dius, bueno, la meva és una més i no sé si és tan bona, no? Llavors pots fer petita i a vegades està bé que hi hagi algú que t'acompanyi, que et digui, mira, no sé, doncs estem amb tu, anem a facilitar-te una mica les coses, a ajudar-te només bueno, pues això, a acompanyar-te, no? En aquest sentit, per mi és el més important, l'acompanyament i la visibilitat que et poden donar a un projecte, no? Que al final que si no d'una altra manera és que pot passar molt desapercebut, no? De fet, d'acompanyar, ja ens en parlava també l'Enric, en el vostre cas, permeteu-me dir-ho així, crec que hem pogut, doncs, que la Margarita Truguet estigui acompanyant els vostres dos projectes, que diríem que és l'acompanyadora oficial del país, vull dir, deixeu-me que digui el titular de la Margarida, la fada madrina. I que és de Lleida, i que és de Lleida. Ostres, avui anem al pinyol, No ho descuidem, No Gent de Lleida ens va dir la Margarida és el més semblant a Déu que existeix. Què ens van dir? Per tant, entenc, i ara, si us sembla, obrim una mica aquí amb tots, que ens queden encara uns minuts. Aquest fet d'acompanyar, ens ho deies tu, crec que ha de marcar una mica el futur de les arts escèniques, segurament no aquella companyia que treballa en solitari, aquell programador tancat també programant i que ens trobàvem per veure si aquell espectacle agradava o no i el programàvem, no? Enric, ens ho deies tu, i en converses que hem tingut també a la creació d'aquest projecte, teníeu ganes també com el Baldufo de trencar una mica aquest funcionament, no? Sí, perquè és molt difícil, no? La solitud a vegades, i penso que sense voler-ho, en el món capitalista que vivim, ens porta que a vegades anem a una fira quasi bé a competir, enteneu el que vull dir, No competeixes perquè saps que no has de competir amb uns companys, però el mateix sistema et porta a dir, hòstia, he d'anar a la fira a destacar, perquè si no destaco no sortiran bons. Doncs crec que hem d'anar entre tots, anar canviant el competir pel cooperar i per acompanyar, i això és lent perquè el model capitalista no és el que vol, però bueno, doncs aquests espais serveixen per això, també. No, i sobretot aquest concepte també que quan parlem de fira parlem de mercat, per tant,
ens en podem anar de seguida d'aquests termes Molt més fàcil. capitalistes del que ara parlàvem, no? Que segurament el procés ha de ser un altre, no? En aquest sentit. Dora, parlaves també d'una altra cosa que m'he apuntat, que deies que va sortir de Múrcia com enfadada una mica amb la terra, i que de cop i volta has descobert o has anat a endinsar-te una mica amb tot aquest folklore murcià. Això ens està passant molt últimament i amb molts projectes. No de marxar enfadat de la terra, però que també, però segurament que una generació com la meva o més grans, segurament durant molt de temps, va mirar la tradició, la cultura popular com algo que no havíem d'agafar per artísticament treballar-hi, no? Les generacions més joves, no? Tenim aquí la Irene, segurament, per això he volgut remarcar una mica també que com a companyia ja heu agafat la cultura popular, de moment, evidentment, ja veureu què treballeu en un futur, però que d'inici ja ho heu agafat. Esteu notant com a creadores que aquí està passant alguna cosa, potser com a societat en aquest sentit, que de cop i volta l'Ester ens deia ostres, no havíem treballat mai en cultura popular, ho esteu fent. La Dora, que marxava una mica rebotada de la part tradició de Múrcia i de cop i volta està generant un projecte de creació contemporània que veu d'allà. Què està passant aquí? Potser que és l'edat. Necessitem, jo crec, no? Com a persones també i com a societat. Necessitem aquest mirar enrere? Estem una mica per espantades de futur, trobar-nos- potser? O per encarar el futur. Jo crec que és una barreja d'això i l'edat. Pot ser que també arriba un moment en el que, no sé, si tens fills, llavors et connecta més amb l'origen i d'allà una cosa et porta a una altra, potser, no? Però també penso que el futur s'està complicant tant que a vegades és com que necessites mirar una mica enrere, anar a quan tot era una mica més senzill, no? Perquè si mires endavant tot és, almenys la meva sensació, no? És com que tot és molt complicat. I llavors això que, quan deies abans lo del sereno, no? Que posava les 5 pedretes per aixecar-te a les 5, deies que està obsoleto. Jo pensava, bueno, depèn, no? Perquè si hi ha un apagón un altre cop, no? Si torna a haver un altre apagón, potser que tornem aquí al sereno i a deixar les pedretes per Que meravellós seria, Sí, veritat? Sí, sí, Clar. sí, totalment. Vull dir que a vegades està bé també, no? Tornar una mica a veure d'on venim, què és el que hem fet fins ara, què és el que ens ha portat aquí, perquè el futur, bueno, no sé. El futur. Jo crec que hi ha una part també d'això, no? Molt identitària, no? De buscar la pròpia identitat també, i la identitat també et ve donada pel lloc on has nascut, on has crescut, on t'has desenvolupat, i a partir d'aquí entens també el tarannà, no? Que es diu, que tenim aquesta paraula tan maca. Llavors també és una mica la busca d'aquesta de la identitat. Amb converses parlant sobre això, no? Tradició, contemporaneïtat, amb els Explicadansa, amb la Beatriu Daniel i el Toni Jodar, creadors dels anys 80 o així, ells sempre m'expliquen doncs, que en aquells moments el que calia era fer una cosa a tot el que deixaven enrere, no? Anys de dictadura, d'apropiació de tota aquesta tradició, i que en aquell moment el futur i Estats Units i aquest emmirallament amb una societat moderna era el que calia. I potser ara d'aquesta globalització que ens ha vingut una mica d'aquest emmirallament que vam fer amb aquesta cultura nord-americana, segurament és també trencar una mica amb tot això, no? No sé què en penseu d'això que ens reflexionava una mica la Beatriu i el Toni. Jo crec que abans l'esperança estava allà. Ara l'esperança està en tornar a l'essència, perquè si no ens perdem. Moltíssimes gràcies, Ester, Enric, Irene, Dora, per xerrar, per conèixer aquests projectes una mica a fons, i ens veiem a la Fira Mediterrània. Moltes gràcies. I aquest primer cant del matí em fa pensar que de partir i hauré de tornar.